La Trobada d'Obres Educatives 2017 ha dedicat un espai a la innovació educativa. L'assagista i expert en innovació Ferran Ruiz Tarragó ha compartit una estona de xerrada i diàleg amb el centenar llarg d'educadors maristes de la província de l'Hermitage. Ruiz Tarragó, en la sessió titulada Innovació i estructura de les organitzacions educatives, ha dibuixat un escenari possible d'innovació, on ha dit que caldrà tenir capacitat de treballar de manera autònoma, fer servir les eines interactives i ser capaços de moure's en entorns socials heterogenis. Segons Ruiz Tarragó, l'escola ha de canviar per adaptar-se als canvis de la societat. Ferran Ruiz Tarragó és llicenciat en Física, assagista i expert en investigació educativa. Va ser president del Consell Escolar de Catalunya durant els anys 2011 i 2016 i membre també del Consell Escolar de l'Estat espanyol. És, també, exalumne de Maristes Valldemia. I l'escola marista del futur se la imagina així. L'escola marista del futur me l'imagino com una escola d'entrada fidel al seu ideari. No perquè hi hagi processos d'innovació representa que ha de canviar aquesta qüestió. Entenc com una escola que és oberta al món, que l'entén i que ajuda als alumnes a interpretar la realitat externa en la seva vida de cada dia. Hem de pensar que els nois i noies tenen un contacte amb la realitat externa com no s'havia tingut mai a la història, pels mitjans de comunicació, per les notícies, per internet, etc. Llavors és una escola marista oberta al món, és una escola que ha d'assumir aquesta realitat i convertir-la en un element pedagògic al servei dels aprenentatges i de la formació dels valors de les persones.